estic intentant és explicar un món en ebullició, un món que per tot arreu s'està movent i que està donant pas a la societat moderna, no? Llavors el tema de l'Església tan invasiva com era en aquell moment és un element del segle XIX que han de liquidar, òbviament. És a dir, la societat tendeix a la laïcitat, llavors la maçoneria, l'espiritisme, tot això va en aquesta direcció. Amàlia i Torres Solanot, que és un espiritista de primera època i per tant noble, es creuen. Ell l'ajuda, li envia llibres, en certa manera es queda com fascinat per la personalitat d'una dona de classe humil, que té a més problemes físics perquè hi veu poc, demostra l'interès per l'espiritisme i no només, sinó la capacitat de transmetre'l. Per tant, s'ajuda. Torres Solanot, sent noble, sent un personatge important, té molta anomenada i quan a Barcelona s'organitza el primer Congrés Internacional de l'Espiritisme, el 1888, coincidint amb l'exposició internacional, se'l convida, que no vivia aquí, se'l convida a ser president del Congrés. I Amàlia n'és la vicepresidenta, però de fet l'espiritisme a Catalunya no és tan nobiliari, diguem-ne, sinó que és més de classe mitjana i és específicament obrer. És a dir, l'anarquisme adopta l'espiritisme com a transcendència, o sigui, com a religió alternativa. Per tant, els anarquistes que estan intentant construir un món nou amb paràmetres diferents, adopten el feminisme, el vegetarianisme, l'esperanto, la fraternitat universal, s'enganxen a l'espiritisme.